Jo vaig començar jugant a pilota en el meu poble perquè totes les meves amigues estaven apuntant a aquest esport i vaig a provar en elles. Més que res per curiositat i després ja em va enganxar perquè és un esport que enganxa i ja no vaig pensar en anar-me. Jo soc de Beniparrell i és un poble en el que n'hi ha molta afició i des de ben venudes la meva germana i jo ja anàvem al carrer de pilota. Mon tio jugava i anàvem a veure les partides i quan es van incorporar les dones a jugar partides de raspall vam anar a provar. A mi el que més m'agrada és la honestitat de l'esport i l'amistat que tenim tots els clubs. La proximitat amb les companyes, amb el públic i el món que envolta a la pilota valenciana, tota la cultura que porta darrere. M'agrada sobretot conèixer gent i també he pogut viatjar molt amb aquest esport. El que més m'agrada són els valors que té, no? Que abans de jugar una partida quedem en l'altre equip, s'arreglem junts i després de la partida podem continuar, fer-se alguna cosa, xerrar. Pues a mi m'agradaria que estiguera de manera igualada entre xics i xiques, ja que no està també molt televisada i podrem arribar a ser professionals o a tindre més nivell. Pues en un futur la pilota femenina jo me la imagine que igual que estem fent ara en el raspall se puga fer en les altres modalitats. A mi m'agradaria que la pilota valenciana plegara a ser professional igual que els xics, més televisada i més coneguda a nivell autonòmic. Jo me la imagino molt millor i espero que ja professionalitzada la federació està fent un molt bon paper. De manera creixent, perquè pense que cada vegada s'està donant més visibilitat a la dona en el món de la pilota i pense que ens està anant molt bé i les coses que estem fent ara ens donen molta força. En moltes més xiques jugant, molt més nivell, molt més clubs i disfrutant i amb la mateixa il·lusió igual o més que estem jugant ara.